Bon dia, nois i noies d'Olivera 1, bon dia Max, bon dia Berta, bon dia Nuixa i bon dia Gerai. Avui us proposo una cosa molt i molt divertida. Per començar necessitem una safata amb un molinet d'aigua, un molinet de vent, unes palles, un parell de globus, un xiulet i material per fer bombolles, líquid i bufadors, més grans, més petits, un colador. Comencem per bufar el primer molinet. A veure, Teo, com ho fas? Mireu com bufa, mireu com es mou. Torni? Uau! Com més fort bufeu, més ràpid rodarà el molinet. Mireu quina força! Uau! Ara toca bufar el molinet de vent. Si bufeu molt fort, el molinet rodarà molt i veurem els colors que es mouen molt ràpid, molt ràpid. Ara toca jugar amb les palles. Ara jugarem a fer pessigolles. Bufarem i li farem pessigolles a algú que tinguem al costat. Podem bufar al coll, a la cara, al nas, fins i tot podem bufar a les orelles. Ai, quines pessigolles! Que divertit! Ara sí que necessiteu agafar molt d'aire i bufar ben fort per poder inflar un globus. Si no us en sortiu, que us ajudi el papa o la mama, que segur que ho saben fer. Mireu quin globus! Després de molt esforç, ja el tenim inflat! Ai, vigileu! Que se'n van volant si fa una mica d'aire. Ara comença la part més divertida, on bufarem per fer bombolles, que per alguna cosa som la classe de les bombolles. Endavant! Uau! Quantes bombolles! A veure, tornem-hi! Torni! Oh, que bé! Com ens agrada fer bombolles! Mireu quantes! També tenim aquest tan gran, que també el bufarem, sortiran moltes bombolles. Podeu jugar a atrapar les bombolles. Torna sol, si la més bonica proves d'agafar. No s'acaba mai. Se't fon a la mà. També, si no voleu bufar o us canseu, se't fon a la mà. Vine a fer bombolles, que tinc un tassó ple d'aigua i sabó. Mira com voleien i brillen al sol, tot fent tornar sol, i et quedes en dubte de si l'has bufat o ho has somiat. Acabarem bufant el xiulet per dir que s'ha acabat. A veure, bufa ben fort. Però alto, encara no s'ha acabat. Ara que ja sabem bufar, ara jugarem una mica amb el líquid de fer bombollet. Podem agafar això i bufar. Veureu quines bombolles tan petites que sortiran. Bufa. A veure, Chloe. Mireu quines bombolles tan petites. Amb una palla també podem bufar. Si ens mullem la mà i bufem, a veure què passarà.
ara sí que amb aquesta bombolla tan enorme acabem el vídeo d'aquesta setmana. Fins la setmana que ve. Petons! Vine a fer